A la profunditat del bosc vivia un llop solitari i astut. Aquest llop, a diferència dels seus germans de la rajada, preferia la tranquil·litat i la solitud de la natura. Tot i això, hi havia una cosa que sempre l'intrigava i ho feia passar una mica fora de lloc: les seves orelles. El llop tenia unes orelles desproporcionadament grans, més grans que les de qualsevol altre llop al bosc. Se sentia incòmode i sovint es preguntava per què havia nascut amb elles. S'amagava entre els arbres, sentint que les mirades dels altres llops es posaven a les seves orelles enormes. Un dia, cansat de sentir-se diferent, el llop va decidir emprendre un viatge a la recerca de respostes sobre les orelles. Va recórrer valls i muntanyes, preguntant a diferents animals si havien vist orelles tan grans com les seves, però ningú no li va poder donar una resposta satisfactòria. Desanimat, el llop es va asseure a descansar al costat d'un rierol. Va ser llavors quan va veure el seu reflex a l'aigua i es va adonar d'una cosa sorprenent. Les seves orelles, encara que grans, eren part del que ho feia únic i especial. Amb una nova perspectiva, el llop va tornar al bosc, orgullós de les orelles i de la singularitat. Ja no s'amagava entre els arbres, sinó que caminava amb el cap en l'aire, sabent que allò que ho feia diferent també ho feia bonic. Els altres llops van notar el canvi en ell i van començar a admirar la seva confiança i la seva força. Aviat, les orelles del llop es van convertir en un símbol de saviesa i valentia al bosc. Des d'aquell dia, el llop va comprendre que la veritable bellesa rau a acceptar-se un mateix tal i com és. I així, amb les seves orelles al vent i el cor ple d'autoacceptació, el llop va continuar la seva vida al bosc, sabent que la seva diferència era allò que ho feia veritablement especial.